Sigueu totes i tots benvinguts a Per què Futbol. El nostre sí que hem convidat és periodista i escriptor i el coneixereu per ser un d'aquells referents en qui tothom busca respostes tant futbolístiques com periodístiques. Amb el número 5, Ramon Besa. Hola Ramon, benvingut als estudis d'UPF Ràdio, aquí al costat de la redacció del Diari de Barcelona. El Ramon el coneixereu, doncs, de ben segur d'haver-lo sentit a la SER, a la Catalunya Ràdio, i sobretot per haver-lo llegit al País, on és el cap d'esports i on sempre explica al detall tot allò que passa a Can Barça. Feta ja la presentació, benvingut Ramon, com estàs? Molt bé, ben trobat Edu, gràcies per convidar-me. La veritat que em feia molta il·lusió poder parlar amb tu, perquè abans t'ho deia, fa un temps vaig fer uns tuits de per què futbol, demanant a la gent per què el futbol us agrada tant o com explicareu la vostra passió. M'ho va respondre i vaig pensar, bueno, doncs és el moment d'atracar-lo i ara que et tinc en persona, doncs fem la secada inicial. Si li haguessis d'explicar a algú què significa el futbol per tu, com li explicaries? Bueno, és un joc, i com a joc hi ha gent que sap jugar, hi ha gent que no sap jugar. El joc té uns condicionants i aleshores és com una escola de vida. Tu a partir del futbol pots aprendre moltes coses bones i moltes coses dolentes. Saps triar el que és banal del que és important. Saps, pot ser l'expressivitat d'un barri, pot ser l'afinitat d'uns colors, té una part molt emotiva, i per tant perillosa en el sentit de que l'emotivitat de vegades et porta a combatre la racionalitat, però si ets capaç justament de saber barrejar l'emotivitat i la racionalitat, la vida va molt més bé. Aleshores, és un continu aprenentatge. No hi ha hagut mai ningú, o jo no en soc conscient, per exemple, els americans encara no l'han desxifrat, el que és el futbol, que ells en diuen soccer, no? I per tant, tota la indústria cinematogràfica i l'entreteniment i de l'espectacle mai ha superat un partit de futbol en directe. És a dir, s'han fet pel·lícules de tot. Aleshores, clar, amb un partit de futbol molts hi veiem moltes coses i hi ha altra gent que no hi veu absolutament res. És una qüestió de fe, si vols tu, o de veure-hi o no, però per molts ningú ha aconseguit crear una emotivitat, un espectacle en directe com un partit de futbol. I diria que, a més, tota aquesta litúrgia futbolística, per bé o per mal, s'ha anat encomanant. És a dir, ara, per exemple, tot aquell llenguatge esportiu, tota aquesta gràcia que hi ha pels directes, tothom fa directes, tot és directe, això surt d'un partit de futbol, això surt del futbol, surt de l'esport. No hi ha res més en directe que un partit. Per tant, a mi és la meva escola de vida, si és que ho haguéssim de resumir. Doncs amb això ja comencem, la veritat que ha estat una molt bona secada inicial i res, parlant de l'emotivitat i de com generar, doncs sí, aquestes emocions tant cinematogràficament, però també volia entrar al tema de la literatura, segurament que potser no hem tingut les grans pel·lícules, però sí que hem tingut grans llibres, hem tingut grans obres o grans documents. Les teves cròniques, per exemple, com a documents futbolístics són sempre fantàstiques, vull dir, són molt bones, però tinc la sensació que tot i que s'ha escrit molt de futbol, l'alta literatura o l'altra societat li ha costat molt sempre entendre el futbol o aquesta baixa passió més visceral, no? Jo tinc la sensació que va una mica per aquí, i no ho entenc. Bueno, ara el periodisme esportiu també s'ha diversificat molt. És a dir, hi ha un periodisme d'anàlisi, gairebé un periodisme, diríem, per alguns punts científic, perquè es barreja molt les bases de dades. Hi ha un periodisme opinatiu i argumentatiu, i hi ha molt poc periodisme informatiu o molt poc periodisme de gèneres interpretatius perquè ens entenguem. És a dir, la crònica té, vull dir, algun sentit. Només té sentit per la gent que els agrada llegir. Si tu no t'agrada llegir, és difícil que una crònica tingui sentit, perquè tu vols llegir tot en 3 minuts, vols ràpid, i aleshores, clar, jo m'haig d'entretenir a llegir una crònica de futbol perquè m'expliquin una cosa que ja he vist o perquè em donguin la raó perquè la treguin. I això ens ha portat segurament a la crònica a ser un gènere més literari, és a dir, tu has de buscar un punt en què d'alguna manera el lector torni a veure el partit però el vegi d'una manera molt particular. I això és un exercici que no és fàcil, però si et tornes pedant pensant que el que estàs escrivint transcendeix el que està passant, estàs mort. Perquè moltes vegades fem cròniques o fem reflexions sobre el que voldríem que hagués passat i no sobre el que ha passat. És a dir, si un partit és molt dolent, pot sortir una crònica bona. Home, si no trobes un detall molt bo, no.
perquè tu no pots magnificar un partit que ningú vol tornar a veure ni vol tornar a recordar. Aleshores, tu has de buscar enginys o recursos literaris o has de buscar imatges en què tu et permetin dir al lector que aquell partit o que aquella crònica val la pena per tornar a evocar el partit. Bé, és un exercici complexa, però que si te'l creus és molt divertit. És a dir, jo encara a la meva edat, ja tinc 63 anys, o sigui, sóc una persona gran, amb una sala d'espera que es diu prejubilació i jubilació, amb ganes d'anar al camp sense haver d'escriure, ni haver de comentar el partit, sinó de viure'l com un aficionat, cosa que fa molt temps que no faig, i només faig un cop a l'any amb el meu fill, que ens en anem els dos a futbol a veure'l com dos aficionats, però mentrestant no arriba aquest moment i jo encara tinc el cuc d'anar al camp. És a dir, és com un cordó umbilical. Aleshores, si hi ha partit, jo tot el dia ja tinc una litúrgia diferent, que és el que et deia de l'escola de vida. Si a més haig de viatjar perquè em permet anar a diferents camps, jo he conegut el món a partir dels partits de futbol. No sóc Toni Padilla, que és un historiador, però jo he estat a Albània, i és gràcies al futbol, i he estat a Mundials i Eurocopes, i això li dec al futbol. Ara, el futbol et permet identificar qui juga en aquella ciutat, per què hi juga, si tu vas a Roma doncs has de saber què és el Lazio, què és el Roma, si vas a Glasgow el que és el Celtic i el que és el Rangers, és dir, tot té una certa litúrgia. Ara, si només vas també només pendent del partit de futbol, malament, sinó és tota la litúrgia que genera al voltant un partit de futbol. I com a litúrgia fa que la literatura molta gent doncs els hi agradi. No. Ara justament estava recollint, per exemple, aquests dies, allò que vaig... Jo m'he alfabetitzat amb els diaris. No sóc una gran persona molt llegida i de molta biblioteca, n'he feta, però no tota la que han fet altra gent. He trobat una carta, un escrit del Pla, sobre el debut de Cruyff. Ostres. I m'he emocionat, vull dir que Pla no li agradava el futbol, fugia del futbol, deia, i en canvi la manera que retratava com era Cruyff, bé, vull dir que tothom, qui més, qui menys, el que diria també és que hi ha gent que li fa vergonya dir que escriu de futbol o que és futbolero, perquè sembla com si fos un desprestigi, com si això fos una tribu d'una colla d'animals que van a un camp de futbol i es tornen boig, i llavors qui vol parlar sobre això, on parlen des d'un punt de vista psicològic o des d'un punt de vista d'analitzar personatges. I tot és molt més senzill, molt simple. Diu el Javier Marías que el futbol ens torna a l'infància, com a nens. I té part de raó. És la recuperació setmanal de l'infància, cada partit. No, és que això que deies d'aquesta mirada, no, de la tribu, no, que aquests direm orangutans, farem el símil tonto, és com que costa d'entendre que amb tot el que pot haver-hi darrere d'una cosa futbolística, històries personals, com per exemple els llibres de l'Andrés o l'Unzué, que són històries molt personals, molt humanes, i després històries de conflictes bèl·lics, per exemple, doncs, jo que sé, que si vas a Albània, que si vas a diferents llocs, que t'explicarien una història social molt important, però tot i així es continua veient com... Mira, hi ha un concepte que jo vaig aprendre a partir del futbol, que és una cosa és la rivalitat i una altra cosa és l'enemistat. Tu tens un rival, però no és un enemic. Si tu paeixes el futbol, això només ho descobreixes amb el futbol. O jo ho vaig descobrir amb el futbol, no només. No soc tan pretensiós com per donar classes de res. Però vaig admetre que tu pots estar discutint per una pilota, per un partit, per un resultat, però quan s'ha acabat ets capaç de recuperar doncs, la relació. No com un enemic que no et pots veure mai, sinó que és un rival quan jugues amb la pilota. Bueno, la gent entén que la massa i tota aquella colla de gent que estan al voltant d'un equip de futbol doncs perden la personalitat, són capaços de ser molt més agressius que no pas en altres escenaris, treuen totes les baixes passions. Home, és veritat. N'hi ha gent que sí que ho fa i que amb la massa doncs es deixa anar. Ara, hi ha gent que li agrada el futbol, i li agrada i el viu d'una manera correcta, no sé, sense agredir ningú, ni sense saltar al camp, ni... Això comença... Jo he vist molt més espectacles reprobables a les escoles que no pas a camps de futbol. Pares que pensen que el seu fill serà Messi, mares que no accepten que l'entrenador els posi suplent. Aleshores és un problema d'educació. I l'educació que hem tingut fins ara del futbol no ha estat l'educació correcta perquè els nens, clar, jugaven a futbol o no jugaven a futbol, o sigui, era una cosa o l'altra, i les dones jugaven a les nenes a bàsquet o a vòlei, no hi havia més. Clar, ara a partir d'ara ja hi ha molts esports, per tant, la gent ja tria l'esport per afinitat. I això comença en l'educació, els nens han de poder jugar tots els jocs que vulguin i després triar el que els hi agradi. I poder acabaríem això amb aquesta dialèctica que hi ha hagut tant de futbol sí o futbol no, o molt futbol o antifutbol. I això, el blanc o negre, m'agraden molt els grisos. Clar, no, i blanc i negre segur que mai és bo. I també, en relació a això, quin factor creus que té també a l'hora de fer una mirada, sí, al futbol no crítica, però una mirada cap al futbol, la qüestió dels milions? És a dir, jo tinc la sensació que molts cops una de les grans quers de gent que no ho pot entendre és com, no, clar, és que aquests jugadors cobren
posa-hi números, el que vulguis, i és com, però és que a mi, jo vinc aquí, tornem-hi per un retorn a la infància, un retorn a no sé què, però no vinc perquè el Messi cobri 500 milions, jo vinc pel que em produeix a mi el Messi. Llavors és com que hi ha com un xoc aquí entre dues realitats. Perquè és que ara el problema és que el futbol s'ha convertit en la indústria de l'entreteniment. És a dir, hi ha més important el telespectador que l'aficionat. O sigui, estem construint una bombolla, d'alguna manera, en què és més important tenir un comandament a distància i veure amb els amics que no pas en el camp. Doncs això és un debat també molt complex. La pilota, diguem d'alguna manera, ha estat agafada per aquesta indústria del futbol i la van inflant, i quan la rebentin, ja no sabran què fer-ne, els comissionistes, tot aquest caler que genera, la tornaran al que ens agrada el futbol. És a dir, hi ha una gent que mai renegarem del futbol. Clar. Si després la indústria, o hi ha intervencionistes, o hi ha gent que s'està aprofitant d'aquest moment, si Maradona es va convertir en el que es va convertir, jo no oblidaré mai el que era Maradona jugant a futbol. Si Ronaldinho va ser el que va ser, jo no oblidaré mai l'emoció que em va provocar Ronaldinho. Si Romario era com era Romario, ja ho sé, però jo no oblidaré mai com jugava a futbol. No? És a dir, de vegades també els creem com ídols sense que ells ho vulguin ser. Ara, per exemple, hi ha una discussió aquests dies extraordinària sobre Busquets. Sí. I els que són futboleros, ens agrada molt Busquets, però en un determinat context. Busquets pot ser el millor jugador o el pitjor en funció de com juga un equip. Això és una clau de joc. Per tant, no és simplement els animals que parlen sí o no. Ara, al voltant del futbol, igual que al voltant del temps, tothom té una opinió. Per tant, t'has d'enfrontar amb una cosa que molta gent s'ho pren en sèrio, molta gent s'ho pren tot el contrari. I aquest és un debat molt viciat, perquè els que ens agrada el futbol hem de ser mal vistos al lloc de dir això estic d'acord, en això no estic d'acord, això em sembla bé, això em sembla malament. Sí o no? I ja et dic que aquesta dualitat és la que ha provocat molt enfrontament, però jo penso que la gent que els hi agrada de debò el futbol, la gent que el sap explicar com el sent i la gent que està sempre agraïda al futbol és molt diferent a la que justament aquesta gent que participa d'aquesta indústria mediàtica i que aprofita la conjuntura pel futbol perquè en aquest moment és un boom i els futbolistes són com estrelles de cinema, no? O són com estrelles del rock. I hem anat a una cultura més individual, per exemple, hem perdut cultura d'esportiva i hem anat també a una cultura de club. Avui parlem molt de premsa de club més que no pas de premsa esportiva i això crea el que dèiem de la rivalitat i l'enemistat. Tu pots agafar un equip de futbol com el Barça i estar amb la premsa esportiva, que som aquí a Barcelona. Quin és el protagonista? El Barça. Quin és l'enemic? El Madrid. Qui és el veí? L'Espanyol. I a Madrid, quin és el personatge? El Madrid. Qui és l'enemic? El Barça. Qui és el veí? l'Atlètic de Madrid. I a partir d'aquí pots fer 70.000 capítols d'una sèrie. Pots viure tota la setmana d'això. Ara, això és molt rutinari. En pots viure? Sí. Pots inflar aquesta pilota? Sí. Ara, per viure-ho, si tu busques els detalls, busques les històries, tu pots passar pipa, potser faràs un capítol a la setmana, no un cada dia. Vull dir que depèn de la passió com tu agafis. No, sens dubte, i bueno, aquest podcast al final ve a reivindicar una mica aquesta passió i tots aquells que s'hi vulguin acostar al futbol, doncs trobar aquí també un espai on sentir-se còmodes. Ja per anar tancant aquesta part del programa, vull adreçar-ho una mica cap al Barça, parlàvem de clubs, hem parlat de Busquets, però vull preguntar més per una part més política o social que ha tingut sempre el Barça, no? que sempre ha anat inherent al club, i és aquesta frase de Montalbán, no? Que va dir que el Barça és l'exèrcit desarmat de Catalunya. Com explicaries això? Bueno, hi va haver un determinat moment en què el Barça es va convertir en el Camp Nou, era l'únic lloc on cridar Barça, Barça, Barça significava moltes més coses, perquè no ho podies fer al carrer, no ho podies fer, estem parlant dels anys 60, dels anys 70, no? I això estava molt vinculat també a les èpoques en què el club ha fet costat a la societat civil catalana i a la conjuntura que hi havia des dels anys 20, quan Gamper. O sigui, no oblidem que el Barça el funda un suís. Però que cada pas que fa el suís, això primer ho ha assumit el Barça. Cosa que, per exemple, el Madrid no ha assumit que l'han fundat dos germans catalans que es diuen Pedrós, que eren de Mataró. Sembla que el Madrid el fundés Florentino Pérez. No és una crítica, o Bernabéu. Sí, és una manera d'assumir com són les circumstàncies. Aleshores, a partir de Gamper, als anys 20, tot el que va significar la dictadura de Primo de Rivera, com van tancar les Corts, és a dir, hi ha hagut una sèrie de fets en què cada cop que hi ha hagut què fem, el Barça sempre ha militat, o d'alguna forma s'ha posat al costat del que reclamava la societat civil i el que reclamaven les institucions en aquell moment del país. Això és molt interpretable.
Perquè hi ha gent que creu que això moltes vegades s'ha fet servir, s'ha utilitzat, jo no en tinc cap dubte. Però puc arribar fins a cert punt al que algú que digui que ha estat un relat victimista o un relat per justificar perquè el Barça no guanyava. Això es va desmentir quan va arribar Guardiola i va desfigurar Mourinho, per dir-ho d'una manera, i ha anat canviant de moltes maneres i ara hi ha un relat guanyador. Però sí que és veritat que el Barça ha estat més que un club, perquè al voltant del Barça no només hi ha hagut una activitat social, sinó una activitat poliesportiva que moltes vegades ha jugat en contra del propi país, és a dir, en contra de la Penya, l'equip de bàsquet, en contra del Granollers, l'equip d'handbol, en contra del Voltregà o del Reus, l'equip d'hoquei, com vulguem, però hi ha hagut tota una participació social molt gran. Ha estat un ambaixador del país, igual que el Madrid, ho va ser en un determinat moment d'Espanya, sobretot durant les Copes d'Europa, i ha tingut una força que molta gent és del Barça i no els hi agrada el futbol, o no entenen de futbol perquè creuen que és un acte de militància, igual que hi ha gent que milita amb Òmnium per una qüestió de defensa de la llengua, igual que hi ha gent que milita amb l'Assemblea de Catalunya perquè la societat civil d'aquest país ha tingut una càrrega social, política, molt més gran que d'altres. És a dir, ara, per desgràcia, tot aquest món, o bueno, per desgràcia o per circumstàncies, cadascú s'ho mirarà com vulgui, ha evolucionat. Té sentit, avui dia, la Caixa. Quin sentit té el Barça no sent una societat anònima? Podrà resistir? Bé, estem en això, però vull dir que forma part d'una idiosincràsia, d'una manera de ser, que és molt difícil que ho trobis en un altre lloc. I això seria el més que un club, l'exèrcit desarmat de Catalunya o tot el que vulguis anar. I és veritat que Manolo Vázquez Montalbán, a diferència del que ha passat amb altres clubs, va ser el que va vertebrar el relat del Barça. O sigui, el Madrid té un relat sobre si guanya o perd. L'Atlètic de Bilbao té un relat sobre els jugadors, que és el sentit de pertanyença. El Barça, a través de Vázquez Montalbán, ha tingut un relat cohesionat, ha comprat o admès d'alguna manera per tothom, en què era més que un club i que era l'exèrcit desarmat a Catalunya. No, i jo crec que és això el que el fa especial, aquest relat, i tenir tots clar més o menys quina és les directrius del Barça. Però bueno, explicar ja la baixa passió del Ramon, fem un viatge en el temps i obrim el baúl dels records. A veure, Ramon, comencem amb els records futbolístics. Explica'm el teu primer record futbolístic. La mort de Benítez. Perquè jo tenia 10 anys, o sigui, vaig néixer al 58, Benítez va néixer al 68, i aquí va comer un jugador de futbol que es mor per una intoxicació de musclos, es deia aleshores, en aquell temps, cosa que després es va demostrar que no era veritat, però jo volia anar a veure aquell Barça-Madrid, perquè no es va jugar, justament es va suspendre perquè es va morir Benítez. A més, Benítez era un jugador que jo seguia pels àlbums de cromos. Clar, jo vaig néixer a un poble que es diu Perafita i que en aquell moment, estem parlant dels anys 50 als anys 60, bueno, al final dels 50 cap al començaments dels 60, en què anar a Barcelona, per mi és com ara per vosaltres anar a Nova York. Clar. I anava un cop a l'any, o com podia, per tant, jo esperava el cotxe de línia per llegir els diaris, jo mirava, anava al bar a veure la televisió perquè a casa meu no en teníem, i jo havia anat perquè volia veure Benítez, com d'alguna forma Benítez era el jugador que estava destinat a frenar Gento, que justament fa poc que s'ha mort, no? I tenia molt magnificat el que era Benítez, i aleshores, doncs, clar, es va morir, i aleshores va ser un cop molt bèstia per mi. I això, diguem que és un record colpidor. I després ja arriba el Mundial de Brasil, el Mundial de Mèxic, el Brasil de 1970, que per mi és on jo descobreixo el futbol, allò Jairzinho, Gerson, Tostao, Pelé, Rivellino, Clodoaldo, Piazza, tot aquell equip, amb aquella Itàlia de Bonisegna, tot allò em va emocionar molt aquell futbol. Clar, i en relació a aquest futbol, o sigui, evidentment no es poden comparar èpoques, perquè això ens hem viciat a fer-ho, que sigui el Messi, però aquell primer futbol i trobar aquestes emocions tan... Sí, les primeres emocions. Ara, quan veus el futbol modern, no hem arribat a l'època de Guardiola o així, creus que és millor el contingut que estàs veient o sigui, les emocions són semblants? Has retornat a aquella primera emoció? Sí, encara hi ha coses que m'emocionen. El que és evident és que jo veia un partit de futbol després de fer moltes coses. Jo anava a ajudar el meu pare al camp, jo ajudava la meva mare a la botiga, jo feia moltes coses i anava a escola i esperava veure el partit. Clar. No veure molt com ara, que puc triar molts partits i moltes històries o molts jugadors i tal, però era un moment solemne, perquè ells sabien que jo quan hi havia un partit, i al més, jo després anava a jugar a futbol. Clar, jo formava part d'un equip de futbol, vaig arribar fins a segona regional en aquella època només, però vull dir, el futbol era part de la meva vida i volia saber històries del futbol i coses de l'esport. Jo, per exemple, vaig saber d'Estats Units a través de les biografies de Muhammad Ali. Vaig saber què volia dir Cassius Clay i Muhammad Ali, què era l'islam, què significava ser blanc o negre. Si no hagués estat a través de biografies o el que era Muhammad Ali, jo segurament no hagués descobert els Estats Units. És a dir, l'esport
i en particular el futbol, és una manera d'apropar-te a la vida, apropar-te a la història, apropar-te a moltes coses. Cadascú farà a la seva manera. Hi ha gent que ho fa visitant museus, hi ha gent que ho fa visitant carrers, hi ha gent que ho fa visitant pubs, hi ha gent que ho fa... Llavors jo era un viatge a Barcelona, un viatge als grans equips. Ara, què és? És més difícil, perquè, clar, has de triar més, viatgem menys, la televisió t'hi acosta, i jo crec que la televisió, a la gent que ens hem creat, a la cultura, diguem, del paper, ens ha fet molt de mal, perquè ara la gent ha arribat a la conclusió que el futbol es veu millor per una televisió que no pas anant al camp. Quin és el problema? Que a la televisió veus el que vol el realitzador, al camp veus el que volen els teus ulls. I aquesta emoció d'anar al camp encara la mantinc. Per tant, seria el mateix de la infància, és a dir, en lloc de veure-ho per televisió, aleshores ara el que faig és anar al camp per poder-ho veure en directe. Clar, per això t'ho deia, perquè tinc la sensació que aquests primers records sempre els tenim com molt més mitificats o els tens guardats en un espai molt especial i després vas avançant, esperant retrobar aquell moment i igual, o aquell zènit, aquell pic d'emocions que tenies en aquell moment i bueno, i si em dius que retornant al Camp Nou més o menys ho pots sentir, doncs ja... Bueno, ho puc sentir també jo que sé anant a Anfield, és a dir, el Barça perd Anfield, però jo a Anfield m'ho passo bé perquè és un estadi que té una mística i després m'ho passo bé voltant pels carrers de Liverpool, perquè el Liverpool no té res a veure amb Londres, ni té res a veure, i especialment amb Manchester. Clar. És a dir, cada ciutat té la seva història i si, com deia abans a Glasgow, si veus un pub pintat de verd no és el mateix que un pub pintat d'un altre color, vull dir, tot té la seva cosa, tu pots aprendre la vida a partir del futbol. I jo no em ficaré amb qui li agrada o no li agrada. A mi, jo sóc el que sóc o puc fer el que puc fer gràcies al futbol. I això li estaré sempre agraït i, per tant, el defensaré. És a dir, a mi m'ha ensenyat a anar per la vida, que això només em serveix per anar a determinats llocs. D'acord, però és que si no hagués estat per això, jo seria ara un pagès que rampinaria fals i tal, i seria orgullós, no em sentiria ni millor ni pitjor. Però vull dir, em sento orgullós perquè el futbol m'ho ha donat tota la vida. No, totalment. I com no puc afegir res més, et preguntaré pel pitjor record futbolístic. Mira, me'n recordo que quan m'ho vas preguntar et vaig dir Roma, però a mi m'agrada ser sincer i estava amb el cap. Roma va ser molt colpidor per sorprenent, però el pitjor record que jo ara tinc en perspectiva va ser Sevilla, la Copa d'Europa de Sevilla del 86. Va ser més un any molt complicat per mi, a nivell personal, van passar moltes coses, i el Barça allà no era el Barça. El Barça va ser un equip que va anar a recollir la Copa. Un equip amb una autoestima desmesurada, amb un despreci al rival de l'Esteaua de Bucarest com si no fos ningú, quan a dins del propi club hi havia molts problemes, i el que va passar amb l'Steve Archibald i el Pichi Alonso, van passar moltes coses, i allò va ser la decepció que vaig dir, aquesta imatge bucòlica que tu tantes vegades que tenies del Barça i que el Barça només perdia per culpa dels altres i no era capaç de tenir una autocrítica, em va ajudar molt a interpretar el Barça de manera diferent. Vaig dir, aquesta Copa d'Europa l'ha perduda el Barça, no l'ha perduda pels pals com va ser a Berna, i vaig tenir aquella sensació de gran decepció, no? Perquè no reconeixia l'equip que jo havia somiat que podia ser el Barça que guanyés la Copa d'Europa, sinó que em va semblar un equip mercantilista, em va semblar un equip desapassionat, em va semblar un equip soberbi, em va semblar i un desengany per tota l'afició que hi va anar, perquè tota l'afició anava allà per fi, finalment, ser campió d'Europa. Per tant, és una decepció colpidora. A més que és una final molt trista en el sentit de, si mires números només, és a dir, perdre, o sigui, anar a pròrroga, o sigui, penals i tot això, i perdre els penals 0-2, és tot lo dolent de lo dolent que et pot passar. Bueno, mira Urruti aturant a 2, sabent que ja s'havia fitxat a Zubizarreta de porter, és a dir, aquelles coses que el Barça era capaç d'immolar-se, era capaç de lesionar-se, era capaç de fer qualsevol bestiesa, i va ser el cúmul de totes, que al final allò va acabar a mig plaç amb el motí de l'Hesperia i amb un nou Barça i una nova història, perquè allò no funcionava, no? Aquell mercantilisme, aquella capacitat que tenia el Barça, com que tenia 120.000 socis, era el que tenia més poder adquisitiu, i fitxar el jugador que volgués. Això es va acabar quan van començar l'època dels ingressos atípics, les televisions, i tot això va portar un altre tipus de mercat. Però la força del Barça per ser més que un club i ser el més important era perquè, com que tenia més socis que ningú, hi havia més calés que cap altre club i podia fitxar els millors jugadors. Llavors va dir, farts que heu quedat, i ara no sou ni capaços de guanyar una Copa d'Europa, molt bèstia. No, ja et dic. És una d'aquelles coses que jo crec que a dia d'avui encara ens costa entendre. O sigui, els més joves és com aquesta posició del Barça, això que deies, no? Sí. Aquest relat així raro, van perdre aquella final, el Schuster amb el taxi... Hi ha com una cosa tan rara amb Sevilla que sempre que ens en parlen tinc la sensació que és com... Fixa't que ningú n'ha fet una pel·lícula, ni ningú n'ha fet una pel·lícula, ja em dic que no és impossible, però ningú n'ha fet una història per com si ningú volgués furgar més amb allò, no? Sí. Va ser tot molt... Fins i tot Minguella, quan explica que d'alguna manera li va dir al Núñez, els jugadors de l'Esteaua, jo els recordo
a l'aeroport de Sevilla, i jo en aquell moment treballava a l'Avui. I el recordo a l'aeroport amb una copa amb el ducàdam del porter i no sabien què fer-ne. Perquè en el fons, com després es va demostrar el temps, el que volien els jugadors de l'Esteaua era venir a les lligues europees, a les lligues de l'Europa Occidental, i la Copa d'Europa els relativament. Llavors algú deia, home, si hagués fet alguna aproximació a algun d'aquells jugadors, potser haguessin deixat comprar. Com es diu, Bueno, jo aquestes històries, si algú hi hagués anat i hagués fet intermediari, vaig pensar, bueno, el Barça almenys amb això va ser, vull creure, amb la innocència del futbol i que mai va comprar un partit. No va ni comprar el partit que teòricament ja donava per guanyar. No? És a dir, té tantes metàfores aquell partit que com més voltes hi dono, més el poso com a exemple del que no ha de ser el Barça. Exacte, bueno, és que... res més a dir. I llavors, ara, si anem a una nota positiva, quin és el teu millor record futbolístic? N'hi ha diferents, Hi ha el gol de Cruyff a l'Atlètic de Madrid, el gol de Reina, el 0-5 al Bernabéu, però jo si em quedo amb un és el 5-0 del Barça a Madrid al Camp Nou, el dia de l'aniversari del club, quan arriba el Madrid amb Mourinho i s'anuncia la fi d'un segle. El Madrid líder, un Madrid platòric, el Madrid ja ha trobat l'antídot a Guardiola i al Barça, i es presenta al Camp Nou i li cauen 5 en una nit en què jo recordo, a mi no m'agrada parlar de mi, però em preguntes i aleshores em dius per què. Jo recordo, vaig fer una crònica que deia els gols cauen al Camp Nou com les fulles a la tardor. Van caure 5, és a dir, va ser una nit que plovisquejava, en què la pilota corria deliciosa, no va marcar cap gol Messi. Que això és boníssim. Per tant, és un altre detall que diu sí, i no va marcar Messi, i que hi va arribar un moment, al minut 70, en què les porteries, en lloc de ser lo llarg, era lo ample del Camp Nou. I la gent no pitava, ni deia res, sinó que jugava simplement per reposar amb la pilota, per tenir la pilota. Aquella crònica, aquell detall, va ser recollit amb una postal al Museu de Manchester, que és una cosa que em va fer molta il·lusió, com un partit platòric. És a dir, jo estava al minut 70 i escaig i encara no havia obert pràcticament l'ordinador. I me'n recordo que el Pepe Saman, el company de Madrid, em va dir, bueno, escolta, però tu que no escrius? Dic, és que ho tinc tot al cap, ho he vist tot. Si va ser un partit d'aquells que et provoca a nivell personal un ple, no? Pel joc, perquè guanyen els que vols que guanyin els teus, és a dir, això no ho podem dissimular, no has de fer autocensura, dissimular res, ni fer altres històries, sinó expressar tal el que ha passat. I va ser un partit que jo difícilment oblidaré per totes les connotacions que tenia. Clar, de vegades els partits, depèn de les expectatives que et generes, són més o menys, i com que aquell partit hi havia una certa por, a dir que el Barça, que el Madrid ja està aquí, que el patantim-patantam, i vaig dir, 5, i al final jugant sense porteries. Bueno, em va semblar un partit d'una poesia futbolística, d'una litúrgia extraordinària, d'una autoestima perfecta, un punt d'inflexió en dir el que podia arribar a ser el Barça jugant a futbol. No, sense dubte. És que, mentre ho explicaves, anava recordant, és que és el partit perfecte. És a dir, si mai has de retrobar alguna cosa, és això, si venen els marcians i els has de donar alguna cosa, és que és el 5-0. És que... I el que dèiem, Messi no marca, però si és com que tot lo inusual, bueno, més inusual, però el que està muntant el Pep aquells anys és inefable. Bueno, en el fons és perquè s'ho creia, molta gent no pot veure el Pep, perquè, a més, quan té idees polítiques, socials o el que sigui, la gent diu, deixa't el futbol, bé, però ell concebeix el futbol justament com una manifestació de vida. És a dir, ell fa del joc la seva expressió artística. Per què un pintor pot pintar i pots dir-li si t'agrada o no t'agrada, un escultor si t'agrada o no t'agrada, i un entrenador de futbol fent un equip no li pots dir? Doncs és el mateix. La seva creativitat, la manera de canalitzar les seves emocions i la seva capacitat d'aprendre, la seva capacitat de dir què voleu, què és el futbol? Doncs agafeu això. I a partir d'aquí és un model, no vol dir que hagi de ser la doctrina perquè tothom n'hagi d'aprendre, però sí una expressivitat per dir, el futbol ben jugat, els que els agrada el futbol, és això. Després, si és del Madrid i no t'agradava, a mi també m'agradava la Quinta al Buitre, perquè era un Madrid que no tenia res a veure amb aquest Madrid èpic, sinó que era un Madrid que jugava a futbol. I el fet de ser proper al Barça no fa que jo... Pensem, rivalitat, però no enemistat. Em pot agradar més el Liverpool que no pas el Manchester United, em pot agradar més el Dortmund que no pas el Bayern, bueno, tots tenim els nostres. Però tu, la teva creativitat, digue'm, per què? Posa'm un partit, posa'm un entrenador, posa'm un model. Doncs com vas en una exposició, com vas a un altre lloc, com vas als partits, a mi m'agrada això. Hi ha altra gent que els agrada la percussió, li agrada un futbol com el del Liverpool, cadascú té el seu gust. Per tant, al voltant del futbol podem tenir, es pot saber una mica també els nostres gustos, la nostra personalitat, no necessàriament per ser una colla de gamberros que van a darrere una pilota i que criden i que només foten una cara d'hòsties cada 2x3. Sens dubte. Així que, dit això, Ramon, és que no tinc res més a dir perquè és que
segurament diria alguna pitjor. Llavors, No, home, no. el nivell ha estat molt alt. Una de les coses importants és que cadascú hi pot dir la seva. No, I a i mi tant, m'agrada, i tant. per això quan et proposen parlar de futbol i sobretot amb gent, a les noves generacions que heu agafat la torxa i que defenseu el gust pel futbol, crec que seria, diria, molt poc a favor meu si no hi col·laboro o no ajudo i no passem aquestes estones. Per tant, si ha servit per alguna cosa i per discutir de futbol, doncs encantat. No, la veritat que el plaer ha estat meu i ara, com ja sentiu, ja la cançó final, comença ja tot a anar cap a baix, així que, Ramon, el que dèiem, ha estat un autèntic plaer, així que, com també deia, ara és moment de posar punt i final a aquest 5è episodi de Per què Futbol. Ara, evidentment, és el vostre moment per respondre aquestes 4 preguntes principals que li hem fet al Ramon i ens ho podeu fer doncs, a Twitter, @perquefutbol, a Instagram també, ens podeu trobar a YouTube, a iVoox, a Spotify, a Apple Podcast, també a les xarxes del diari. Gràcies al Ramon per venir, gràcies també al Josep Lluís, el nostre tècnic d'avui, i sobretot, feu el favor d'estimar les vostres baixes passions. Que vagi bé, adeu!